Després de l'encesa de la víbria i el drac, els diables han culminat els actes de la Festa Major de Sant Pere des del Parc de la Festa. Tot plegat ha estat després de les dues darreres passades dels elements festius de la ciutat al carrer de la Festa. De fet, la darrera s'ha viscut amb molta emoció desfermada, sobretot en el darrer moment amb els pilars dels Xiquets de Reus i l'Àliga de Reus, que ho han donat tot coincidint amb el seu 25è aniversari. Els diferents grups festius s'han acomiadat amb grans ovacions. Un Sant Pere adaptat que valoraven així des de l'Ajuntament. Hem fet el que hem pogut, que és la veritat, s'ha fet una festa major la possible, perquè les normes que tenim al damunt encara són bastant rígides i, per tant, hem hagut de fer una festa major amb la normativa que està vigent. Demanar disculpes perquè moltes persones es pensaven que seria una festa major com la de sempre de Reus, però això encara no és possible. Per tant, també com a alcalde entenc que hi hagi persones que doncs, haguessin pogut una altra cosa, però la que s'ha pogut fer és la festa major, la possible que s'ha pogut fer. Està clar. Un Sant Pere diferent que s'ha allunyat de la normalitat, però que ha permès recuperar part de la festa. La crítica més feroja se l'ha endut de la gestió de les entrades, amb moltes cadires buides al llarg de tots els actes, encara que tècnicament les entrades estaven exaurides. Moments abans del final de festa, la prioral de Sant Pere va viure el solemne ofici concelebrat, presidit per l'arcabisbe de Tarragona, Joan Planelles. Un ofici que va donar pas a la professó solemne amb la imatge de Sant Pere que va recórrer la nau central. Tot plegat a mans dels cavallers del Sant Sepulcre i amb l'acompanyament musical d'orgue i de l'escolania, el cor jove i la capella de cantors del Sant Crist de la Sang. Quan la imatge de Sant Pere va arribar a l'altar major, es va desar a l'urna amb les tres claus custodiades per l'alcalde, el prior i un dels prevers. De fet, aquest 2021 també s'han celebrat els 325 anys del bust reliquiari de Sant Pere, obra de l'argenter barceloní Francesc Via.